Maguire. Amigues, are you ready for the rock and roll? Bueno, avui un altre jugador històric, Junkerenc, que té el mèrit d'haver sigut el jugador que més temporades ha lluït la camiseta de la Junquera. Bueno, camiseta blanca i verda no, perquè feia de porter. Ricard López, Ricardo. Va començar... Bueno, a l'entrevista ja veureu que ell diu 18 anys, o sigui que no, ell, ni ell sabia les temporades que havia jugat. Però bueno, gràcies també al llibre de 100 anys de futbol a la Junquera del nostre estimat Joan Budó, el pare del president, que va fer aquest llibre. Veig que l'any 75 ja surt, que devia ser juvenil, i bueno, hi va jugar fins al 93-94, que va acabar a mitja temporada. Bueno, doncs són 20 temporades. El jugador que ha jugat més temporades amb un equip és en Maldini, Milan, que són 25. O sigui que ell, en Ricardo, ha fet 20. Bueno, era un porter molt de reflexes, era alt, llavors anava molt bé per les pilotes altes. I bueno, també una anècdota d'ell que l'any 85-86 jugava tantes temporades que els altres porters que arribaven al primer equip no podien jugar. I un any, no sé si és que devíem ser menys jugadors o tal, 85-86 va jugar alguns partits de delanter i ja estava a fer un gol contra el Colobret. Vinga, explica'ns a Ricardo. Hola companys, sóc en Ricard López. Ricardo, per tots vosaltres. Vaig jugar de porter durant 18 temporades a la Unió Esportiva La Junquera i bueno, recordo molt gratament doncs, tots aquests anys. A veure, com a moment col·lectiu, jo destacaria sobretot els ascensos, en vaig viure tres ascensos a segona regional. Bàsicament el primer, perquè és el més... Mai havíem jugat a segona regional i va ser un moment molt emotiu i que ho vàrem celebrar. Com a moment particular, doncs, la temporada 90-91. Aquesta temporada vàrem fer molt bona campanya i vàrem quedar, doncs, vaig quedar el porter menys golejat de la categoria, juntament amb en Quim, que va ser el màxim golejador, en Quim Viernes. Ens ho vàrem celebrar doncs, d'una manera especial, tant ell com jo. I per fi, no sé, una anècdota. Com comprendreu, durant 18 anys, i jugant de porter, els he vist de tots colors. Me n'han passat totes. Però recordo que una, a part de la que va comentar en Lluís Ferrarons en el seu vídeo del partit de Vilanova de la Muga amb en Josep Vilalta, recordo que un en el camp d'alcalde ens jugàvem la permanència dels últims partits, ens jugàvem la permanència juntament amb alcaldes. Guanyàvem 0-1 i amb res, punt d'acabar la mitja part, una pilota suelta que va quedar al mig del camp, en Jordi Soler, que en pau descansi, en el seu afany de despejar-la, doncs en lloc de despejar-la cap a un costat, la va despejar amb tan mala pata que em va formar una gardela des de 35-40 metres, que va entrar doncs, arran de pal, sense que poguéssim fer res. Potser allò ens va marcar la temporada. I res més, només dir-vos doncs, que ha sigut uns anys fantàstics, 18 anys que recordaré sempre, hem conviscut amb moltes generacions de jugadors, amb molts vosaltres i de tots, doncs, guardo doncs, tant de jugadors com entrenadors doncs, una magnífica impressió i molt bon record. Ricardo, impressionant. Doncs va, ens veiem la setmana que ve. I bueno, Ricardo, si la Junquera té 100 anys i ahir va jugar 20 anys, o sigui, el 20% de la vida de la Junquera ha tingut el mateix porter sota pals. Va! Vamos! Pode comer!
pots comer.